Senyores i senyors, benvinguts amb aquest temps de tribuna, Canal Català a la Mañana, amb el que cada setmana donem un cop d'ull als temes que són actualitat des del punt de vista polític, i avui ens centrarem en l'actualitat relativa al govern de la Generalitat a Lleida. Ja saben que el passat dia 12 va prendre possessió com a delegat del govern el senyor Ramon Ferrer, que avui ens acompanya, i encara que normalment als càrrecs polítics sempre se'ls doni un coll de 100 dies per fer una valoració de la seva gestió, almenys tenir un primer esbós de per on aniran les coses, nosaltres avui l'hem volgut convidar, ell ha, diguéssim, acceptat el nostre convit per estar amb nosaltres, i fer-nos 5 cèntims del que serà l'etapa aquesta de govern, una etapa que està marcada, evidentment, per la crisi econòmica a la que d'alguna manera haurà de fer front aquest govern recent estrenat, per dir-ho així. Senyor Ferrer, benvingut a Canal Català de la Mañana i a aquesta tribuna. Moltes gràcies, bon dia. Com dèiem, normalment sempre se parla d'aquests primers 100 dies per fer una valoració de la gestió dels polítics, però en aquest cas, com és una entrada com a delegat del govern, en uns moments amb el que hi ha una situació important de crisi, però que a més hi ha molts sectors, molts càrrecs que també s'han de nombrar, suposo que deu ser uns primers dies d'una activitat com a molt incessant, no? Una activitat de no parar, primer per saber com s'ha donat el cas del relleu, per una banda, i després per afrontar els nous reptes que hi ha per davant, no? Sí, és que no els tenim 100 dies. Si en una situació financera o de moral de país fantàstica, no ve d'un dia. 100, molt bé, fantàstic. Ara ens hi hem de posar des del primer dia, perquè no podem badar. Hi ha massa empreses que pateixen, massa gent que amb atur, i nosaltres hem de començar, primer de tot, restablint la confiança de la gent. I dient a la gent, escoltin, sabem que la situació és difícil, però nosaltres ens hi posem, ens hi hem posat, ens hi posarem encara més. Farem un pla financer que ajudi a sortir d'aquest atzucat financer de la Generalitat. No mirem enrere, és igual el que ha passat, el que és fonamental és el que hem de fer a partir d'ara. Estem treballant intensament en diversos àmbits, segur que vostè després me'n demanarà comptes en algun aspecte particular, però no tenim 100 dies, tenim 100 hores. 100 hores. Una de les qüestions que suposo que una persona es planteja quan rep aquesta responsabilitat d'assumir la tasca de ser delegat del govern de la Generalitat és allò de dir què hauré de fer, quins són els reptes que tinc per davant i en quina situació em trobo. Des del punt de vista personal, independentment del tema de govern, com s'afronta aquesta nova tasca? Del punt de vista personal, amb molta il·lusió, evidentment, i també amb un bagatge previ. És a dir, tinc la sort d'haver pogut estar 19 anys a l'administració de la Generalitat, per tant, això fa que tingui uns coneixements de l'administració que no necessita ni 100 hores per posar-me al dia. I, com ell que diu, jo he engegat immediatament. Ara estem acabant de veure com podem configurar una administració perifèrica de la Generalitat més eficient, a poder ser més reduïda també, per guanyar tant en costos com en eficiència. A vegades molta gent no garanteix millor coordinació, i per tant hem de mirar això. Ara començarem ja a cobrir les situacions perifèriques a algun lloc, com ara la delegació d'ensenyament, per exemple, i el que estem fent és això, posar la màquina a tope al 100% des del primer dia, demanant, això sí, una mica de paciència, perquè ni tot es pot fer el primer dia ni es pot fer tota l'hora. Perquè una de les qüestions que sí que es planteja la ciutadania i sobretot el funcionariat de la Generalitat és allò de dir, sabem els caps que fins ara teníem, però no sabem els caps que a partir d'ara tindrem. I això suposo que és un tema que ha de seguir el seu procés, però d'alguna manera s'estan començant ja a demanar noms, a veure si hi ha les persones responsables. És que jo ho entenc, és a dir, ho entenc. Nosaltres hem de fer una bona anàlisi del que necessitem, i això tampoc no es pot fer immediatament. El que no podríem fer, i crec que la gent ho entendrà, és nomenar delegat d'una conselleria que potser no caldrà que en tinguem de delegat. I a més hem de tenir en compte que passem de 15 departaments a 12. Això suposa remodelacions internes, aprimament de l'administració. Però la gent té raó, escolteu, comencem a posar responsables perquè les feines s'han de fer i són urgents. Probablement el primer anunci que farem serà avui mateix, estarà fet, que és el de, i fins i tot a hores d'ara ja està fet, que és el de delegat d'ensenyament a Lleida, que assenyarà el senyor Miquel Àngel Cullerés.
Del dia 1 hi haurà el nomenament de la Carme Vidal, tot i que és coneguda. Probablement també enllestirem el de Sanitat i ja comencem. Penseu que... Antoni Mateu, que és el nom que és clave. És el nom probable en aquests moments, tot i que els nomenaments existeixen quan hi ha un paper que ho diu. Per tant, hem de ser prudents en aquest sentit. Ja comencem Ensenyament, Cultura, Sanitat vindrà immediatament. També em preocupa Benestar perquè Benestar i Família, perquè depèn moltes subvencions, molta gent que ho necessita, i després vindran els altres. Ja sé que vostè no m'ho dirà, però... O sí. Si puc, ho faré. Si no puc, no ho faré. Aquests dies els telèfons mòbils han tret fum? D'alguna manera allò de dir gent que s'ha postulat per a veure si... què hi havia de lo seu, allò que es diu sempre, aquella frase, què hi ha de lo mío, no? Què hi ha de lo mío, no? Què hi ha de lo mío. Hi ha hagut molt moviment en aquest sentit. Penseu una cosa, què hi ha de lo mío es diu en castellà. Sí. Per alguna cosa deu ser. És a dir, deu ser una altra idiosincràsia, però jo no tinc trucades allò d'una de l'altra, de dir, no, i jo què, i jo què, i jo què. És a dir, això no ha passat. Jo crec que tenim, a banda de tot, una ciutadania democràticament molt avançada, és veritat, però també tenim els militants de Convergència i que no són de Convergència i d'Unió, gent que entén molt bé que l'important no és què em toca a mi, això no és l'important. L'important és què puc fer jo pels altres, i què puc fer jo pel meu govern, què puc fer jo per la gent. És aquella frase que en Nidiana és fantàstica, no? És a dir, no et preguntis què pots fer tu pels United States, sinó, és a dir, no preguntis què pot fer la nació per tu, pregunta tu què pots fer per la nació, no? És a dir, per tant, és això. I jo crec que hi ha molt més d'això segon que de lo primer. És a dir, hi ha molta més gent preocupada, em diuen molt més, doneu-vos pressa, cobriu bé i aviat els llocs, que no pas preguntar-me i jo què. Això, afortunadament, no ha passat. El plantejament que hi ha hagut a nivell de conselleries, on s'ha combinat persones de partit amb un ampli bagatge polític, amb persones independents que venen d'altres sectors professionals, també es pot donar el cas que tingui aquesta translació a nivell de aquí a Lleida? Pot ser, però no necessàriament s'ha de produir. És a dir, tots els delegats territorials seran de Convergència o d'Unió? A hores d'ara no ho sé, però molt majoritàriament sí. Per què? Perquè d'entrada són gent ja molt compromesa amb un projecte i amb un país. Ningú que tingui capacitat d'assumir responsabilitats no ha de ser gent compromesa. En aquest sentit ho tenim garantit, però no necessàriament. I també de vegades hem d'explicar que buscar sempre els millors també té alguns constrenyiments. De vegades aquestes persones que eventualment podrien ser els millors no tenen o disponibilitat o capacitat o possibilitat de tenir una vida tan dedicada a la política com és els delegats territorials d'Ensenyament o de Cultura o de Benestar, perquè és matí, tard i nit, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any. I hi ha gent que pot legítimament dir, escolti, ja ho entenc, però jo tinc unes altres perspectives vitals i una altra vocació. I jo he parlat amb gent aquests dies sobre aquestes qüestions i m'han vingut també a dir això. És a dir, ho entenc, estic compromès amb el projecte, però jo hi ha coses que no puc fer doncs perquè tinc la meva mare com la tinc, o tinc una dificultat amb el fill. Per tant, ho hem de respectar, i primer de tot les persones i la seva humanitat. Des del punt de vista personal polític, quins són, si pot ser allò amb noms i cognoms, els primers reptes que ha afrontat des de la delegació? Els que he afrontat... I els que toquen, i els immediats. Els que he afrontat és començar a donar confiança i tranquil·litat a la gent de que al capdamunt del vaixell de govern hi ha bona gent, amb ganes de tirar-la endavant, amb independència si fa mal a mar o no. Nosaltres el port l'hem d'anar a trobar de seguida. Recupera el símil del timó de l'Artur Mas. Recupera el símil del timó, sí. En fi, és veritat, és veritat. Tampoc no pensava, no pretenia pas, diguem-ho així, fer un cant al president, no? Sinó perquè em penso que és així com el que he de fer. I en termes immediats em preocupa l'aeroport, em preocupa el Segarra-Garrigues, per exemple, i em preocupa, com sempre, el que és fonamental per nosaltres, la cohesió social, la llengua, la cultura, l'educació, tot això em preocupa. Però ara tinc un tema sobre la taula fonamental, que és l'aeroport i el Segarra-Garrigues, i amb tots dos hi estem treballant.
Doncs parlem dels dos, si li sembla. Quin és el nou impuls que d'alguna manera se li pretén donar des de, bàsicament entenc que la Conselleria d'Agricultura i Medi Rural, al Segarra-Garrigues, en els propers mesos? Amb el Segarra-Garrigues hem de fer primer una cosa, que és tancar definitivament amb Europa tots els contenciosos. És a dir, nosaltres tenim l'obligació de deixar tranquils, en el bon sentit, a la Comunitat Europea, dient-los-hi, els deures que havíem de fer els han fet, i ho farem, i ho farem bé. Complirem la directiva de protecció d'aus, complirem bé el que ens hem compromès, perquè ja no tinguem cap amenaça sobre el Segarra-Garrigues. Això és el primer que hem de fer, tancar tots els contenciosos amb Europa. Ho hem de fer també amb el Regne d'Espanya, hem de parlar amb el govern de l'Estat, perquè les relacions són d'Estat a comunitat, i això és el que el conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, em penso, perquè és un nom tan llarg que encara no me l'he après, no? Això és el primer que hem de fer, tancar això. Després, començar a posar en marxa plans pilot a cada zona, d'acord amb els plans d'ús i gestió, executar aquests plans d'ús i gestió, començar a caminar en aquesta direcció, perquè caminant anirem veient quines són les dificultats que ens en trobem en cada camp. És a dir, el plantejament teòric l'hem de fer, hem d'analitzar la situació, tot s'ha de fer, analitzar la situació és imprescindible, però no només hem d'analitzar, sinó que hem de començar a caminar amb la línia dels plans d'ús i gestió i amb els plans pilots que convingui per veure en cada territori com poder fer compatible el rec, els conreus, la viabilitat dels conreus i la protecció de les aus. El conseller, canviant de registre, ja que, sí, però que és un dels temes que hem apuntat abans, el conseller Puig ha anunciat que probablement es revocarà aquesta mesura dels 80 quilòmetres d'accés a Barcelona, o com a mínim es pot fer variable en funció de la densitat del trànsit i de les hores. Encara que això sigui una responsabilitat directa del delegat del govern d'un altre territori, la pregunta va d'encarada cap a la Vall d'Aran i cap al túnel de Viella, que també té aquests 80 quilòmetres a nivell de lo que és la circulació per dintre del túnel. Aquesta mesura també podria arribar a revocar també a nivell del que és el túnel de Viella? Són situacions molt diferents. Els túnels tenen uns constrenyiments obligats per la seguretat. Els accidents als túnels són, tot i que és un túnel nou i que està protegit i que està ben construït i que té les seves vies d'evacuació, etcètera, etcètera, els túnels és una altra cosa. Hem d'anar, aquí no es pot ser, ni aquí ni enlloc no es pot ser frívol, ni dir no, això no, s'ha d'estudiar força més. Però les entrades de Barcelona no és el mateix accedir-hi a les 7 del matí, a les 12 de la nit o sortint d'una actuació al Liceu per alguna cosa a la 1:30 de la matinada. Ni la contaminació és la mateixa, ni els fluxos de circulació és la mateixa. Jo no traslladaria en absolut la situació de l'entrada a Barcelona, per entendre'ns, amb el que és l'interior d'un túnel a Viella. Molt bé. D'altres aspectes, com el cas del tren, canviem de... En aquest cas anem entrant en els propers minuts perquè hi ha dues preguntes relacionades amb això. Una és aquest estudi que ha fet la Diputació de Lleida, que seria la prolongació del tren de la Pobla fins a la Seu d'Urgell, que no passa per determinades poblacions, però que sí que hi ha un estudi fet que pot suposar 55 quilòmetres, 3 túnels i 265 milions d'euros. Pel cap baix. Pel cap baix. Diu, com a mínim... Això ja passa amb l'obra pública, que després sempre se dispara. Com a mínim, després resulta que igual són 500 o 600 milions d'euros. Oh, hi ha força diferència, de 265 a 500. Sí, però el túnel, la línia 9 del metro, la línia 9, també, no sé si van començar amb una xifra i gairebé estem un 70, un 80% més. Vull dir que amb l'obra pública s'ha de molt en compte, i més l'està feta en territori de muntanya. En territori de muntanya penses que el viaducte no sé què, i quan perfores avall resulta que en lloc de calices hi ha pedra, hi ha, no sé, granit, per exemple, no? Per tant, s'ha de ser molt, molt curós amb tot això. Jo diria que benvinguts als estudis. El tren és un mitjà fantàstic, però la situació financera actual ens fa dir... Acabem el que tenim, acabem bé el que tenim, engeguem el que ja està programat i que està el Pla d'Infraestructures de la Generalitat de Catalunya ja en ferm, siguem prudents, no fem volar coloms, perquè avui no hi haurà ni 250, ni 500, ni 600 milions d'euros per fer aquesta via. A banda de tot, que jo crec que els de la Seu d'Urgell també han dit, home, vols dir que aquesta la hem de fer prioritàriament, etcètera, etcètera. Vull dir que l'estudi està bé, però no és ara ni el moment ni la situació oportuna per tirar endavant
a curt o mig termini una línia d'aquesta naturalesa. A banda de que s'hauria de veure si és aquesta l'adequada, parlar amb el territori, hi ha molta feina encara per fer i jo no correria. Amb declaracions d'ahir mateix, el conseller Recoder va dir que el govern es planteja la renovació amb Renfe del conveni i programa que té entre el 2011 i el 2015 de cara doncs, a la prestació del servei a nivell de Catalunya d'aquesta empresa. Evidentment, quan comenta el fet d'aquesta nova infraestructura ferroviària entre la Pobla i la Seu, abans, o potser de manera paral·lela, tenim a Lleida una altra assignatura pendent, que és la línia entre Lleida i Barcelona per Manresa, que continua sent del segle XIX. L'exemple, o la connexió ferroviària de l'aeroport, o de cara a mercaderies i de cara a moltes altres coses. Hi ha moltíssimes coses a fer al territori, sobre el territori, i per tant, en temps d'escassetat, el que convé és prioritzar molt i molt bé, prioritzar primer, sobretot, veure allò que és el més eficient i el que té millor ràtio d'eficàcia i de repercussió sobre la creació de riquesa i deixar en segon terme el que potser no és tan ni tan urgent ni tan evident que tingui rendibilitat econòmica. Ja sé que hi ha moltes vegades la rendibilitat social que també ha de ser tingut en compte, de veritat que sí, però estem en uns moments en què l'econòmica també ha de primar força. Hi ha algunes prioritats marcades en aquest sentit des d'aquesta conselleria, que normalment és per infraestructures doncs, la que té potser més visibilitat, una de les que té més visibilitat? Tenim clar les grans línies, però no estem encara al moment, el govern tot just fa un mes, encara no, o al voltant d'un mes que està constituït. Si comencem a treure períodes de festius i festes especials extraordinàries de Nadal i Reis, deu fer 15 dies efectius que el govern està en funcionament. És molt aviat per dir això o allò altre. El que sí podem dir és que la situació financera i econòmica és difícil i no és el moment de pensar que podrem abocar molts diners en infraestructures, però aquests molts diners no hi són. Ara hem de garantir primer de tot que estabilitzar finançament la Generalitat, buscar fons de recursos que ens permetin baixar el dèficit, finançar aquest dèficit i també fer actuacions rigoroses per retallar la despesa pública, perquè com més diners dediquem a la cosa pública, menys diners també podem dedicar a la cosa privada i a la creació de riquesa. Fa seves dues les paraules del president, que amb menys diners s'haurà de fer més i millor, no? Evident. Primer perquè és el president i després perquè cau pel seu propi pes. Menys diners, hi haurà menys diners, serà la primera vegada en la història que el pressupost de la Generalitat pel 2011 serà inferior al de l'any anterior, això no havia passat mai, en tot cas s'estabilitzava o pujava l'índex de preu al consum de 14 de magnitud, però enguany hem de comptar pressupostos amb reduccions del 10%, i això afecta a totes les partides, a tots els àmbits, en matèria de personal, malauradament, en matèria d'inversions, en matèria de despesa corrent, sobretot despesa corrent. La situació és aquesta, i el que no podem fer per donar confiança a la gent és no dir la veritat. Allò de, no, tira, no ve d'un pam, o ja ens ho trobarem. No ens ho trobarem, ja ens ho hem trobat. I per tant ara, rigor, paciència, bona administració, explicacions públiques, perquè tot el que volem fer no ho podrem fer, i menys el primer any, i probablement ni el segon tampoc. Recuperem el tema d'infraestructures amb l'aeroport, que era un altre dels reptes que ens havia comentat al començament d'aquesta entrevista. L'espai Schengen, l'aeroport d'Alguaire, Lleida Alguaire com destí i sortida de mercaderies, també són alguns dels reptes, n'hi ha més? Déu-n'hi-do, també amb això de l'espai Schengen aconseguir portar persones de fora de l'espai Schengen, de pensar en el mercat rus, per exemple, de pensar en el mercat anglès, hem de pensar que podem tenir a portar valor al territori. Probablement el director general, si t'ha generat amb qui he parlat més aquests dies, és el director general que s'ocuparà de l'aeroport i de les infraestructures. Crec que hem parlat ja 5 o 6 vegades, i això per 10 dies que he de portar delegat vol dir cada dia que ens truquem cada dia. Estem preparant ara farem un treball amb el territori per explicar immediatament ja als alcaldes, a la Càmera de Comerç, a l'Ajuntament, a la Diputació, les nostres primeres previsions, i voldríem que al voltant de l'any del primer vol efectiu, comercial al voltant del 5, del 4, 5, 6, 7 de febrer, poguéssim donar ja algunes pistes ja més sòlides sobre el que estem treballant, perquè estem treballant.
però abans ho volem explicar a tots els actors afectats, buscar la seva complicitat i començar a constituir els consorcis, les societats, i perquè tots plegats, tot el territori de Lleida, totes les institucions de Lleida, puguem participar activament en projectar aquest aeroport perquè ens creï riquesa. És imprescindible que ens creï riquesa. Una altra de les trobades que haurà tingut durant aquests dies amb el conseller Puig, quan va estar per les comarques de Lleida, suposo que va ser també el tractar l'aspecte dels robatoris que s'estan produint a nivell, el que és la Catalunya rural de Lleida. No? Ara sembla que amb aquesta política de reducció de despeses no sortiran 600-800 Mossos amb aquesta nova promoció, sinó que seran 600. D'alguna manera, a nivell de Lleida, en quina situació estem amb el que és dotacions policials de Mossos d'Esquadra i com va aquest procés d'estudi pel que fa a aquesta incidència, que no sé si és puntual, de robatoris amb masies i de material agrícola? Molt bé. El que puguem per l'any vinent fer 600 Mossos més, poca broma. Ja he explicat que retallarem almenys el 10% del pressupost, vol dir que raonablement la contracció de personal no ens anirà gaire bé, haurem de ser molt curosos, perquè els costos de personal són molt elevats, els costos dels Mossos en formació també són elevats, són persones expertes i que mereixen tenir la retribució que toca, però 600, poca broma, això és una reducció del 25% només, és a dir, n'hi haurà 600. Quants ens tocaran a Lleida, com ho podrem fer, això encara és una mica prematur. Però el que sí que tenim dins de les nostres línies estratègiques immediates és tenir cura del nostre món rural, del nostre territori, perquè és fonamental per la seguretat i la seguretat és fonamental per la llibertat de la gent. El comissari Figuera ja s'ha trobat amb Unió de Pagesos, s'ha trobat amb molta més gent, jo també parlaré amb Unió de Pagesos i altres sindicats de l'àmbit de la pagesia. Tenen els Mossos, tenen aquesta feina com un dels objectius prioritaris, perquè és veritat, i ho hem de dir, que les faltes i delictes en l'àmbit rural han pujat una mica, probablement com a conseqüència de la crisi econòmica. I hem de procurar que aquest creixement s'estronqui i comenci a veure una senda cap avall, no cap amunt. Però suposo que cal pensar que a nivell de ràtios estem dintre d'una situació normal, vull dir que no... Estem en una situació normal, no, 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 que va... Que no es pugui crear la situació de cara a la ciutadania de que falten Mossos d'Esquadra a les comarques de Lleida, per exemple. Hi ha coses que, sempre com més en temps, més servei pots prestar, millor servei. Però la gestió dels Mossos, que ara vaig coneixent, ja m'he trobat dos cops amb el comissari Figuera de la regió policial, la gestió que fan és impecable, amb una altíssima eficiència. Quan veus la sala de comandament i la manera com respon immediatament a qualsevol incidència, és fantàstica. Jo ho hem de dir, tenim una policia d'altíssim nivell que ha de ser molt respectada, que ells també es fan respectar, és la nostra obligació, perquè la seguretat és un pilar bàsic de la democràcia i de la llibertat. No podem jugar amb qüestions bàsiques com ara els Mossos, seguretat, seguretat ciutadana, per això que us deia. Sense això és molt difícil desenvolupar ni activitat econòmica ni activitat democràtica. I hi ha una última pregunta, perquè com que diuen s'han ja consumit pràcticament tot el temps de l'entrevista, i és una pregunta que me guardo per final perquè és no relativa a la gestió de la Generalitat, sinó a la gestió municipal a nivell de Lleida, i que està en aquest cas situada amb el nom del proper candidat de Convergència i Unió a les municipals. Lligant-ho amb el que comentava abans, el tema de l'aposta de la Generalitat o del nou govern per les persones independents o no vinculades o sí a Convergència o a Unió, és que ens comenti una mica el perfil del nou alcaldable a la Paeria, el senyor Zaballos. Sí, I com ha anat el criteri de fixar-se en el seu perfil? Independent sí, però no vol dir no compromesos. És a dir, el senyor Zaballos és una persona molt compromesa amb Lleida de fa molts anys, compromesa de veritat, no de paraula, és segurament la persona que més ha contribuït a la formació en llengües de molta gent a la ciutat. És evident que les escoles i els instituts fan una feina fantàstica perquè fa la formació de base i la formació en llengües, això és indubtable, però per persones que han arribat tard de vegades en aquest món i que han començat 40 vegades a fer anglès, alemany, francès, etcètera, etcètera, però és la persona que més ha contribuït. Té un perfil molt casa gran, és un home que es va comprometre amb la casa gran ja fa més de 20 mesos, probablement 18-19 mesos,
està molt convers en la ciutat, té un perfil fantàstic, un perfil molt obert, molt transversal, perquè la Casa Gran és això, la Casa Gran és Convergència i Unió també, la Casa Gran és dir a tots els ciutadans de Lleida, a tots els ciutadans de Lleida, aquesta Lleida nostra l'aixecarem entre tots i posem al davant, sota les sigles de Convergència i Unió, falta el tràmit d'aprovació a l'Assemblea del dia 2, jo crec que se superarà i que tindrem un grandíssim candidat, i amb aquesta visió, compromís per la ciutat, compromís pel país, independència de criteri, compromís amb la ciutadania i amb ganes de ser alcalde de Lleida, que és el que volem. Ramon Ferrer, delegat del Govern de la Generalitat de Lleida, gràcies per haver-nos acompanyat en aquest temps de tribuna. Deixem passar aquestes 100 hores, 100 dies, 10 dies, perquè d'alguna manera estiguin ja nombrats els nous delegats. També es comenci ja a veure la feina per la que ja s'està treballant i dintre també d'unes setmanes tindrem l'ocasió, espero, de continuar tornant a parlar del balanç de la feina feta i dels objectius ja ferm que tenim per davant. Sempre que vostè vulgui, que vostès vulguin i que la mañana i que la català vulgui. Gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vostè. Nosaltres posem punt i final amb aquest punt de la tribuna d'aquesta setmana. Els desitgem que passin també un bon cap de setmana i ens trobem d'aquí a 7 dies. Adéu-siau.